La següent proposta fa referència a la el primer ple de... municipal del 2016 de donava llum verda gent, al pla estratègic de, de, de subvencions de l'Ajuntament de Cardedeu i a la modificació inicial de l'ordenança reguladora de la via pública, el que significa que s'ampliarà l'horari de les terrasses a l'estiu a una hora a més. Els divendres, dissabtes i vigílies de festiu, els locals obriran de dos quarts de nou a la una de la matinada i la resta de dies de dos quarts de nou a dotze de la nit. Per tant, el que volem fer és una reglamentació realista. Ens hem entrevistat amb tots els titulars de llicències i hem entrevistat també amb les associacions de veïns eh, dels barris més, més afectats perquè, per, per aquestes situacions, com són el poble sec, el centre i l'estalvi. Tenim doncs, que ampliar aquest horari, doncs, lògicament, encara, ara els continuarà molestant, però no podran absolutament dir res, doncs estarà, estarà aprovat. I continuant amb canvis d'horari, el ple municipal del mes de febrer es farà a les 4 de la tarda en comptes de les 7, com és habitual. Una primera mostra de predisposició entre la conciliació familiar i laboral. Serà un procés no, que ens ha de dur adaptar-nos més a un horari que estudiadament s'ha convingut que seria més raonable pel nostre dia a dia. Les administracions públiques hi tenim un paper molt important per anar generant una sensibilització vers la conciliació de la vida familiar, que sabem que avui, tal com estan les feines, és difícil. El que passa és que des de la CUP també pensem que modificant els horaris no n'hi ha prou, que segurament els usos del temps són una cosa que reflecteix, com tantes altres, les desigualtats de la societat i, per tant, canviant els horaris millorarem les nostres vides, però també cal repartir els temps. També es va aprovar definitivament l'eliminació de la reserva viària del quart cinturó per una unanimitat de tots els grups polítics. Això servirà per endreçar i actualitzar el pla d'ordenació urbanística municipal de Cardedeu.